Avui activitat de neu absolutament diferent. No, no portem esquís, no, no portem taula de snow. Portem crampons per bambes. Avui farem amb el mític Agustí Roc, Master and Commander de curses de muntanya, els hi farà un clínic de com córrer sobre la neu a aquests tres nois d'aquí, el Xavier i l'Edu, integrants de Gertrudis. Benvinguts a Tuixent l'Avança. Us deixo amb el number one en curses de muntanya. El que us hagi d'explicar, Agustí Roc. Tot teus, Agustí. Bon dia, nois. Què tal? Bueno, avui ens trobem en un entorn completament diferent, eh? Sí. Cada dia. Bueno, com... Què dius? Estic ben informat i sé que us agrada córrer, córrer per muntanya. Ens agrada molt. Teniu ganes de... Passa que ens fas una mica de por, amb aquestes dents. No. D'anar a la neu i córrer. Sí. Vale. Avui les condicions de la neu són òptimes per córrer perquè ens podem trobar neu molt diferent. I avui ens permetrà córrer amb uns simples crampons de neu que es van... calçats al calçat normal de muntanya que pugueu fer servir. Avui no hi ha neu fresca, no ha nevat, llavors la neu tampoc ens mullarem i ens permetrà córrer tant amb aquesta neu com amb neu per dintre el bosc i ens donarà la suficient seguretat per no patinar. D'acord? I progressar amb la neu. Si tinguéssim molta més neu, s'hauria d'anar segurament amb raquetes per poder córrer. No anem a caminar, ens agrada córrer i busquem un entorn on puguem córrer, que és una mitja muntanya com hem trobat aquí. En condicions de neu, si ens hagués caigut una nevada, tinguem neu pols, aleshores córrer amb calçat normal no es permetria tindre estabilitat, ens enfonsaríem, ens mullaríem molt. Aleshores, el millor és una raqueta preparada específicament per córrer. Són molt lleugeres, molt flexibles i ens permetran córrer, avançar i gaudir del que seria un itinerari de muntanya. Aquí tenim els crampons, és un material que es veu molt senzill però està molt estudiat i bueno, té bastanta tecnologia. Són molt lleugers i molt fàcils d'instal·lar a la sabatilla. Ens els instal·larem simplement ficant la punta davant, la puntera de la sabata, i van a darrere i aquestes gomes ja les fixen molt bé a lo que és el calçat. I ens queda el que seria el crampó, petits crampons, per donar la seguretat suficient per córrer sobre neu dura i gelada. Agustí, què? Li fotem canya o no? Bueno, provarem segons el terreny. Vale, vinga, vale. Comencem? Sí. A poc, vigilant la neu, eh? Tu vas endavant. Primer. Pues som-hi. Vinga. Atenció a les instruccions que els donaré. No es discuteixen, s'executen. Nois, quan compti fins a 3, esprint fins aquí. La línia de meta la marco jo. 3, 2, 1, ja! Vinga, Gertrudis, Agustí, que t'estàs deixant guanyar. Gertrudis primer, Gertrudis segon, Gertrudis tercer. Agustí Roc fora del podi. Notícia. Moment de conclusions, no us enredaré, no han corregut ni 25 quilòmetres, ni 20, ni 15, ni 10. Han corregut per sota dels 10 i l'Agustí ens dirà conclusions que ha tret d'aquesta colla pessigolla com són aquests tres integrants de Gertrudis. Què tal els has vist? Molt bé, la veritat que s'han adaptat molt ràpid, les condicions de la neu també eren molt bones i m'ha agradat poder donar instruccions i uns consells a nois que no havien trepitjat la neu corrent. Amb què et quedes? Què t'ha agradat, què no t'ha agradat? Em quedo amb que hem pogut saltar per la neu i veure que queies i no et feies mal. Sensacions? Sí, al principi semblava estrany, però amb els bons consells de l'Agustí, en un lloc com aquest i amb aquest dia que ens està fent, està sortint tot rodó, ara ja ens sentim molt més còmodes, ara crec que tornarem a marxar amb el crampons avall. Edu, no? T'havia dit que us portaria a la neu, no heu esquiat, he intentat adaptar la vostra afició, que és el córrer, a córrer la muntanya sobre la neu. Descoberta d'alguna cosa? Sí, bueno, no, és divertit, això dels crampons és...
M'agrada. Crec que ho tornaré a fer, ho tornaré a fer. El dia també acompanya molt avui i sobretot l'Agustí ens ha ensenyat a ser uns grans runners de muntanya. Escolta, aquest sprint, ara que no ens escolta ningú, l'Agustí s'ha deixat guanyar o l'heu apretat molt? No, s'ha deixat guanyar segur. Ha deixat guanyar. Però bé, és igual, nosaltres contents, eh? Que si no, era una manera de motivar-nos. Sí, home, estem més mobilitzats. Upa! Estàs tan lluny de mi com el meu poble del seu país, com la bohèmia de París, com el nudol del teu llençol. Estic tan lluny de tu com l'amor és lluny de Roma, com Nova York de la foscor, com el meu front del teu petó. Recorreré el món sencer per intentar sentir-te a prop, i quan no em quedi més alè seguiré però més a poc a poc. Recorreré el món sencer per intentar sentir-te a prop, i quan no em quedi més alè seguiré però més a poc a poc. I ara, la sintonia de Temps de Neu. Ara sí, torna la versió més clàssica de la veu de l'esquiador. Porta això cap aquí. Deixa'm això. Germán. Deixa'm això, que avui t'ho robo. Una altra vegada me la pisfes. Avui t'ho robo i jo vaig a fer, què carai, la veu de l'esquiador. La veu del palillero. Iepa! Així a tope. Al fons és la millor. A fondo! Gas aquí, gas aquí, gas! Escolta'm una cosa, això és la veu de l'esquiador. Pues I jo crec que això seria la veu de la raqueta. Marxa enrere. Aixeca'l bé. Oi que sí? La veu de la raqueta. La veu de la raqueta, perquè sí. La puges, eh? I t'ho passes teta. Un pasito pa'lante, Maria, un, dos, tres. Un pasito pa'atrás. Yeah! Ara sí que ja sóc jo. Ara arriba el moment d'anar a buscar més gent. Un, dos, tres. Ja només. Iau. Què tal? Molt bé. Com va això? Molt cansat. Molt cansada, oi, reina, eh? Sí. Adéu. Així a tope. Xus, xus. Xus, xus, xus. Xus. Al fons és la millor. Escolta, perdona, on està la perxa o l'altra, la cadira? Home, no hi són. Per què? S'han d'utilitzar les cames. Arreando! Uah! Gràcies. Tirorirora, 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 tirorirora. Cansa molt això, què? Prou que cansa, no. Tirorirorirora, tiro, tiro. No cansa, si ho fas bé no cansa, és estupendo, home. No veus que s'ho estan passant estupendament? S'ho passen de conya, i tu també, eh? Jo el que més. Escolta'm, propòsits per aquest 2019. Propòsits? Va. Doncs que hi hagi neu, molta neu. Viatjar més. Sí. Descansar. I dormir on sigui. Planxar l'orella molt. T'has planxat l'orella aquí, eh? T'agrada, això, no? Propòsits? Sí. És que si dic la independència de Catalunya... Digueu! Pues la independència de Catalunya. Tiro-riro-rirora, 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 tiro-riro-rirora. Where are you from? I'm from Holland. You repeat with me. Temps de neu! Temps de neu. Temps de neu. Per la Marta i el Mateu. Per la Marta i el Mateu. Temps de neu! Per la Marta i el Mateu. Tornem-hi? Gloria, gloria! I quan no em quedi més alè, seguiré però més a poc. Recorreré el món sencer per intentar sentir-te a prop. I quan no em quedi més alè, seguiré però més a poc.